Ei, bones a tots, aquí Astrocat. Com que s'ha afegit un altre servidor a la nostra família de Gamer.cat, un nou servidor de Minecraft en català, en aquest cas és Minecraft.cat. El mapa que tenen és un mapa 100% de Catalunya. No estan tots els pobles encara perquè els estan construint, és un servidor bastant nou, crec que té menys d'un any. Tenen moltes coses guapes, com per exemple el servei de transport, que tenen tramvia, el tram, el conegut tram de Barcelona, tenen les rodalies, tenen els metros, tenen moltes coses, que està tot completament automatitzat. Només construeixen les vies, portes fins allà i ja està. Això que veieu aquí és a l'spawn. Com veieu, no és tan gran com el de Minecraft.cat, però escolta, no només és l'spawn, lo interessant. Com sempre tenim aquí el panell de normes i tot això. Veius, aquí tenim un punt de transport a l'arena i aquest punt de transport que no he anat mai, no sé què deu ser. Just on apareixem, sortim a la ciutat de Barcelona. Hòstia, quin fail. Sortim a la ciutat de Barcelona i a veure si... tenim aquí unes quantes indicacions i tot això, i només sortir tenim aquí una parada del tram, que ara per exemple el T3 i T4 està aturat. No passa res. Veureu algunes construccions que sí que són de reals a la vida real a Barcelona, i hi ha altres que, per exemple, no sé ara si aquest edifici està a Barcelona o no, però jo no l'he vist mai. La gent fa els seus edificis i tot això. També té sistema monetari, però crec que són dòlars, no sé ara quin és concretament. Aquí tenim el tram, de tant en quant venen les vagonetes, però ara no estan. Farem una passejada per la ciutat de Barcelona. Aquí tenim una tenda d'Apple, que ja no vull ficar spoiler de res, us diré només la part de fora i ja està. Doncs aquí tenim una plaça, no sé si és plaça Catalunya o no, no s'assembla gaire, però mira, és una plaça i és un punt, hòstia, quina por. Allà tenim l'Arc de Triomf, més edificis, que en els edificis tu, si vols, pots pagar un lloguer amb la persona que l'ha construït i llavors li vas pagant i tu pots viure allà. Hòstia, un esquelet. En aquest servidor una altra cosa que està molt bé és que quan mors no perds els objectes, a part de que també surt la vida dels enemics. Això que veieu aquí és l'autopista o carretera, per si voleu anar caminant als llocs o alguna cosa, la gent que s'atreveixi, perquè jo, per exemple, em moc amb metro. Després, a veure, sí, la Torre Akbar, que ja la veieu aquí. Hòstia, el problema d'això és que a la nit s'omple molt de monstres, però aviam, tornem-hi. La Torre Akbar, que està aquí. Després també tenim les famoses tres xamanelles del Paral·lel o del Poble Sec. La gent que visqui per allà ja ho coneixerà. Aquí tenim més d'allò. Aquesta construcció ara no sé el que és, no sé quina construcció és, no sé si és un hotel o algun hotel d'aquests reals de Barcelona. No em moc gaire jo per Barcelona, o sigui que de turista res. Aquí suposo que deu ser una església o altres coses. Sí, que se m'oblidava, és molt important això. A veure, fiquem spawn. Una altra cosa que també ho fan molt sovint són tornejos o events de... Ara, per exemple, fa poc crec que van fer els Jocs Olímpics, que són lo típic de córrer i coses d'aquestes. Com veieu aquí, merda d'esquelets, els nassos. Què fan? On està? Està allà dalt, hòstia, que puto. Com veieu aquí ja sabeu que és la font màgica, no sé si està acabada o no, amb les quatre torres
Són les 4 barres. Espera, està aquí darrere, m'he equivocat. Aviam. Vale, vale, ara sí. Allà està l'estadi olímpic, que ara entrarem i veureu com la gent d'aquí construeix coses molt guapes. Vale, em acaba de passar el tramvia i no l'he vist. Bueno, com veieu aquí, bueno, per quan vingui molta gent, que ara ja sabreu que sí. I aquí tenim pues, l'estadi olímpic. Una pista per córrer, les grades, allà, per col·locar el foc olímpic, l'home del Barcelona 92, allà un esquelet d'espectador. Aquí tenim per saltar a la sola, jo també vaig a saltar. Hueca, huequi! Bueno, ara no sé si ha funcionat això, però jo suposo que deu ser la línia que trepitges, llavors s'il·lumina el bloc i llavors pues, ja es veu aquí. A veure, bueno, això... Bueno, res més, llançament de pes, suposo, o de fletxes o alguna cosa. El podi, els Jocs Olímpics i tot això. Bueno, pues ara ens desplaçarem a fora de Barcelona, agafaré el metro i a veure cap on ens porta. Bueno, ara estic justament a l'estació de Sants, que està al costat de l'Spawn, i tenim aquí diferents indicacions. És el Metrocat, aquí tenim els metros, suposo, els Rodalies, i aquí tenim els ferrocarrils, bueno, la FGC, no sé ara, no me'n recordo què és. Pues bueno, aquí pues, llavors ja sabeu, aquí les línies i ja està. Jo ara, per exemple, agafar un aleatori i anem amb el metro. A veure si hi ha algun vagó. Vale, ara no hi ha cap, molt bé. Aviam. Sisplau, fes si utilitzes aquesta via. Mira, veieu, ara acaba d'arribar el tren, llavors pues, ara m'assento aquí, a primera fila, i ara pues, em portarà, pues, no sé cap a on baixo. Destinació, mira, ara m'he col·locat al darrere, molt bé. Bueno, és igual, ja veieu que va amb una miqueta de lag, no sé si ara és el meu ordinador o és del servidor, m'ha passat moltes vegades. Ara veureu com a la pròxima parada pues, va dient aquí quina parada és. Just quan arribes et diuen a l'apartat del xat, pues et diu quina estació és. Jo, per exemple, un dia vaig voler anar fins al final, però és que és molt temps i em va fer molta mandra. Però la gent que vulgui fer-se... Veieu? Ara que hem d'arribar a Montmeló. Montmeló, mira. Que rar, no ha sortit d'allò. Bueno, aquí veieu l'altre tren. Ara també, que se m'oblidava, una de les normes és que no pots construir a qualsevol lloc. Per exemple, no pots construir una sortida dels nassos. Llavors, el que has de fer és o bé compres un terreny i et fas la casa, o pagues un lloguer, o tot això. Jo, per exemple, com que vaig estar parlant amb la gent, els administradors i tot, llavors em van dir que construís el poble de Viella, a la Vall d'Aran, que clar, anar amb el metro, bueno, amb el tren, pues, es porta temps. També està Andorra, també pots anar a Andorra la Vella, també molt lluny amb el tren perquè el mapa és molt gran. Ja us col·locaré una foto, o la gent que està pendent del Facebook i el segueix, pues, veurà que sempre estan penjant fotos dels trens i tot. I bueno, res més, ara pausaré i avançaré el temps fins on arribem. Vale, fins ara. Bueno, ara mateix acabo d'arribar a Viella. Bueno, com veieu aquí està l'estació normal i aquí baix està el Transpirinenc, que el Transpirinenc no l'he agafat mai, però per on passa? Viella, Sort i Puigcerdà. Bueno, ja sabeu, si el voleu agafar l'agafeu
i si no aneu caminant o com surti la gent als nassos. Bueno, Viella l'he construït jo un 90%, aquesta construcció aquí ja estava, i una altra casa també, però majoria de tot ho he construït jo. Les cases, ara per exemple no hi viu ningú, perquè no tenen preu ni res, ja parlaré als administradors i tot això que vulguin ficar el preu. Aquí està una botiga, una futura botiga, pues les muntanyes, els arbres, aquí una altra casa, aquí una altra casa amb llar de foc i pis de dalt i tot, segon pis. Aquí tenim les bústies. Un ou! Un general zombi. Bueno, és un ou, no, és igual. Bueno, aquí tenim també, bueno, una altra caseta. Aquestes són, ja de diferents tamanys, les grans, les normaletes i les petitetes. Jo ja, com els que em seguiu al YouTube i tots, ja em coneixeu, sabreu que jo sempre vaig a les cases petites. En el pot petit hi ha la bona confitura, mai més ben dit. Bueno, res més, aquí encara s'ha d'acabar de polir una miqueta tot el terreny. Aquí hi ha una font que no puc col·locar l'aigua jo encara, perquè com sapigueu no sóc administrador d'aquí. Aquí tenim una església, a veure si es veu des d'aquí, amb la seva campana i tot, allà. I bueno, com veieu, pues està tot molt... Ho he recreat bastant bé, aquí amb l'altar i tot, i aquí amb les torxes i tot. Al principi, quan em van dir això, vaig intentar dir, bueno, doncs vaig a reproduir una miqueta igual que la Viella de veritat, però al final, amb el terreny que em van donar i tot, no ho vaig veure possible, doncs llavors ho vaig deixar a part. Després, si tu te'n vols anar por allà a investigar, crec que cap a aquella direcció està Andorra, però ara no ho sé, perquè cap allà s'acaba el mapa. Bé, ara ho intentaré, a veure si puc. Bueno, fins aquí és Viella, una miqueta de turisme, després ara més endavant us col·locaré un mapa de tot el... Bueno, fotografies que pengen, col·locaré el seu Facebook, bueno, i crec que no tenen res més, Facebook i alguna cosa més. Ara jo pues, intentaré arribar fins aquí dalt, a lo millor ja sí puc veure el final del mapa, que estaria bé, no? Veure, i mira, he fet el cim del mapa. A veure si puc aconseguir pujar. Bueno, com que hi ha un de recorregut, parem un moment el vídeo i després el tornaré, vale? Bueno, ara sí, he arribat al cim. Bueno, ja hi ha un cim més alt, però diria que el mapa acaba justament aquí. Com ara baixaré la muntanya per l'altre cantó. I a veure si... Bueno, molta pedra hi ha per aquí. Sí, aquí és el final del mapa perquè no se'm carrega res. Doncs potser diré adeu a tota la gent que em segueix. Ah, doncs no, mira. Hola, em mataré jo. Ah, hi ha aigua baix, no? Sí. Doncs a veure si puc apuntar bé i puc caure a l'aigua, a veure. Bueno, ara serà això un suïcidi, però... A l'aigua! Oh! Bueno, això és una miqueta misteriós, perquè teòricament ara hauria d'estar o Aragó, hauria d'estar o Aragó o a França, i per exemple aquí només hi ha aigua. Bueno, i hi ha allò vermell que és argila, però bueno. Bueno, ja faré una continuació del vídeo a veure què hi ha per aquí. Mira, em podria fer una casa aquí, jo, aquí amagadet. Ai, merda, ara sabreu el meu secret. Bueno, és igual, ja ho faré en un altre lloc. Bueno, pues gent, fins aquí el vídeo de... fent una miqueta el guiri per Minecraft.cat. No he volgut ensenyar molt perquè vull que vosaltres entreu i descobriu coses per vosaltres mateixos. Ara, per exemple, és la 1, per exemple, i no hi ha ningú. Penseu que és dilluns, èpoques d'exàmens,
Haha, jo estic de vacances. Bueno, època d'exàmens i tot això, llavors la gent entra menys sovint. Suposo que el Minecraft.cat també s'haurà notat una miqueta. I res més. Gràcies a tots pels 50 subscriptors. Bueno, ara actualment 52 subscriptors, s'han afegit 2 més. Ja faré ja quan arribi a 75 subscriptors o a 100 subscriptors, prometo que donaré les gràcies a tots i cada un dels subscriptors que tinc, que em segueixen. Bueno, gent, pues ara s'acosten les vacances, potser faré vídeos menys sovint, potser penjaré un vídeo cada 2 setmanes. Ja sabeu que vacances és fiesta loca. Res més, només espero que no us avorriu molt aquest estiu i bona sort per als que esteu d'exàmens finals. Bueno, pues apa, adeu. Generació Digital, la cultura digital a Catalunya Ràdio. Generació Digital, tots els dissabtes de 4 a 6 de la tarda a Catalunya Ràdio, amb Albert Miralles i Roger Saró. La gàbia de Twitter. I 37 minuts de la tarda seguim al Generació Digital a Catalunya Ràdio i amb aquests xiulets tan simpàtics que els ornitòlegs aprecieu, obrim la gàbia de Twitter per deixar anar els tuits dels nostres tertulians. Avui comença... Mira, en Roc començarà. Molt bé. Aviam, el meu retuit és de Minecat i el que està dient és més millores al servei ferroviari i panells que indiquen els temps restants per al proper tren de cada línia. Això no és Catalunya, estem parlant del Minecat. Exacte, estem parlant de Minecraft. Minecraft ve a ser com una espècie de Lego en un ordenador, on hi ha un món on molta gent pot estar connectada alhora i a través de molts arbrets i moltes mines pots anar recollint mineral i després construir coses. Es reculls d'un lloc i ho poses en un altre. Aquesta història del Minecat és de 3 joves de 15, 17 i 17 anys i bé, és un producte de la Terra i és increïble el que està Catalunya, muntat. Píxel a píxel, incloent-hi trens, no? Exacte, o sigui, van començar a muntar i ara, bé, se'ls estan anant de les mans, crec jo, perquè estan fent un treball increïble. Va malament, no? Com tot el tema ferroviari. No, bueno, de fet, de moment va bé. Clar, com és virtual, Clar. no hi ha saturació de línia encara. Però espera't. Vinga, més.